Vàrem anar al siguiente carrer i vam trobar una casa tancada. Ens varen dir que era d'una dona que havia mort dins de la casa. I veus, arribava el fang, si jo faig un 90, jo crec que m'arribava pels ombres. I se'ls va veure com se'ls duien arrestats en l'aigua. Estem aquí, a peu de micròfon, on avui xerrarem d'un tema d'actualitat. Jo crec que tots que estem aquí estem d'acord que quan pensam en un tema d'actualitat se'ns ve el tema de la Dana a València. Perquè no estic molt enterat, tot el que va passar a la Dana a València va ser unes fortes pluges que van endur inundacions i bueno, hi ha famílies que ho varen perdre trop, varen perdre la casa i gent de per tot el món, quan va veure el que estava passant, varen decidir anar a ajudar a València. I això és el que xerrarem un poc al nostre podcast. Aquí tenim en Miquel Gomila, que va ser voluntari per anar a ajudar a València. Què tal, com vas, hòstia? Estem aquí, estan bé. Bueno, per començar t'hauria de demanar què és el que te va fer dir vull anar a ajudar allà? Va ser espontani o cuéntame un poc? Bueno, principalment, València, en el final és la nostra terra veïnada. És un puesto on vaig un parell de vegades cada any. El que va passar a València mos podria passar a nosaltres si la tormenta hagués anat un parell de quilòmetres, com qui diu, cap a l'altra banda. I, bueno, al final és simpatia de veure, de tenir coneguts allà en aquella ciutat, en aquests pobles, veure que ho han perdut tot. Jo, des que va passar, estava intranquil a casa meva, no estava tot el dia donant-li voltes en el cap, i sentia que si no anava a ajudar allà no me sentiria bé en jo mateix. O sigui que principalment ho vaig fer per mentalment jo quedar-me tranquil. Com que tu tenies la necessitat d'anar allà... Exacte, jo estava a casa meva i no eren dies normals d'estar tranquil, de disfrutar dels meus amics, de fer... No, qualsevol cosa que fes, estava pensant en el que havia passat a València. Dic, tanmateix, per estar així a casa meva, prefereix anar a ajudar. Exacte. I vaig tenir 2 dies lliures a la feina, que varen coincidir amb un altre amic, i varen dir, hi hem d'anar sí o sí, i varen anar cap allà. I en aquest poble, a quin poble vareu anar a ajudar a vosaltres? Perquè sé que va haver moltes zones afectades. Sí, i n'hi ha desenes de pobles que van estar molt afectats. Nosaltres en un principi anàvem a anar a un poble que se deia Algemesí, era on teníem un contacte que nosaltres anàvem, ens facilitaven arribar allà, però en el final vàrem anar a Paiporta, que és el poble que ha estat més afectat, de les notícies se li diu la zona zero, i sí, quan vàrem arribar allà vàrem entendre per què se diu que ha estat el poble més afectat, i ja m'ho vàrem quedar allà perquè era on més ajuda feia falta. I també vaig veure que per les notícies, bueno, per TikTok, a les redes socials, donaven que no volien que entrés més gent o li dificultaven el pas. Vosaltres sí, ho va passar? Nosaltres, per exemple, de normal, nosaltres estàvem des de València, teníem que anar a Paiporta, i de normal és un camí que pots tardar 10 minuts, i nosaltres jo crec que vam estar quasi 2 hores, perquè tu segueixes el camí normal, carrer tancat, no pots anar per aquí, has d'anar per allà. O devia estar tot derruït, no? Bueno, no, durant el camí no, en el poble pots arribar, però a lo millor has d'aparcar el cotxe mitja hora i caminar mitja hora. Al final, molt de carrers tancats, molt d'atascos, clar, la gent de València moltíssima va als pobles a ajudar i se s'atura tot, i arribar fins allà, pues, no és que sigui complicat, perquè al final fem voltes i acabes arribant, però pots estar molt de temps en el cotxe i després un altre rato caminant, això sí que... O sigui, el que tardaries 10 minuts per estar 2 hores fent voltes. 1 hora i mitja o quasi 2 hores per mi vam estar. És vera que després tu arribes en el poble i ningú te diu no passes, pots passar, sí, almenys a Paiporta. Pots passar caminant, ja està, arribes en el poble, però amb el cotxe has d'aparcar un bon rato. Que no sé si te va sortir, que havies que sortien de... Sí. No deixaven passar gent. Sí, que no deixaven passar. El que se queixava la gent és que no deixaven passar potser camions que duien ajuda i tal. Nosaltres el que duíem, duíem 2 vehicles plens també de material. En un principi no ens deixaven entrar fins al poble, però després quan vàrem xerrar amb policies d'allà i en l'exèrcit i vàrem dir el que duíem, sí que els vàrem deixar passar. Vale. O sigui que sobre quina hora van arribar, més o menys, per allà?
Nosaltres vàrem partir de València Ciutat a les 7:30 i a lo millor a les 10 menys quart vàrem arribar al poble. O sigui, res més vareu arribar allà... Bé, no, un poc antes a lo millor, però sí. I res més vareu arribar allà, ja vareu començar a ajudar fent cor, repartint... Sí, vàrem arribar, nosaltres hi anàvem un grup de 10 persones, els altres, en el meu cotxe hi anàvem 3, i els altres havien arribat un poc antes, me'n van enviar una direcció, venir d'aquí al que hace falta ayuda. Vàrem entrar al poble i directament en aquell carrer, i ja vàrem començar a buidar una casa, tant de terra, de fang, i a treure els mobles que ja no servien, que estaven romputs, treure-los cap a de fora. Això va ser el primer que vam fer. I tu has dit que venies amb un camió que duia coses, o com? Nosaltres, la història va estar bé perquè nosaltres vam començar sent dos, com jo i un amic que ens coincidien els dies llibres. El que passa, el meu amic fa feina a una empresa d'obra, va aconseguir 2 fontaners, després va aconseguir 2 obreros, se m'ho va sumar un pediatre. Jo vaig aconseguir un altre amic meu. L'empresa d'aquest lot també ens va deixar una furgoneta de l'empresa per dur-nos cap allà. I un d'aquests fontaners que se m'ho va unir tenia una altra furgoneta. Què passa? Al final m'ho van dur les 2 furgonetes i el meu cotxe, que era el meu cotxe era el que duíem al principi. I al final van dur 3 vehicles cap allà, vàrem omplir de material de fontaneria que va ajudar molt allà, carxers per fer net les cases, bombes d'aigua que servien per llevar l'aigua de la emissió a un pàrquing inundat pues, per treure l'aigua. I vàrem fer una recolecta d'obres també en la gent coneguda per xarxes socials i vàrem dur bastanta cosa. Per els mitjans que teníem vàrem dur molta cosa. I, claro, per allà estava tot destruït, m'imagino, havia estat fet pols. Sí. Per on vos vareu quedar? Quina va ser la vostra instància? Allà també vàrem aconseguir contacte d'una persona, un càrrec polític d'Aldaia, que era un altre dels pobles afectats, però que no vàrem ajudar allà perquè estava bastant millor. I mos varen aconseguir un xalet d'una família de 2 persones majors que hi havia puesto per tots. Era un xalet que estava a 10 minuts d'Aldaia. Què passa? Jo tinc un amic a València Ciutat i jo me'n vaig anar amb un altre a València Ciutat per deixar els altres més espai a la casa. I entre la casa de València i el xalet aquest m'ho van quedar tots. I tothom se va portar molt bé nosaltres. A l'hora de donar estància als voluntaris, allà la gent t'obri casa seva, la veritat. Estaven, com veia de les persones, estaven... supongo que s'obrien a qualsevol tipus d'ajuda. Claro, allà a Porta, si tu te passejaves pels carrers, en qualsevol moment qualcú te deia, ayúdame a hacer esto. I sí, allà la gent... Jo, claro, quan hi vaig anar ja havia passat una setmana sin inundació. Jo me'ls esperava trobar psicològicament pitjor. Jo els vaig trobar, no amb ànims, al final ho han perdut tot, però amb ànims de treure-ho cap endavant. I qualsevol ajuda que tu els donaves, ells te donaven les gràcies i eren molt agraïts. Però al final veus que era gent que ja estava desesperada, duien una setmana convivint amb el fang, realment. O sigui que, clar, se'ls hi veia... Tu diries que se'ls hi veia més optimistes o pessimistes? Quan jo hi vaig anar, jo esperava trobar la gent destrossada, plorant, amb la mentalitat molt negativa, però jo almenys amb els veïnats que vaig tratar i a les cases que vaig estar, no li donaven voltes. Ells feien feina, deien falta això, hem de fer això, i estaven centrats en... això m'ha sorprès molt. Estaven centrats en treure-ho cap endavant. I el millor sí que després, a l'hora de menjar, que aturàvem un poc, xerraves amb ells, i ja sí que els veia que li donaven més voltes en el tema i estaven més fastidiats, però el moment de fer feina, ells tenen l'objectiu de... treure el poble cap endavant. Ja tornar cap enrere no pot tornar cap enrere, i això m'ha sorprès molt, i se'l xerra molt bé d'ells. I això que m'has dit abans, que en el moment de menjar potser sí que us reuníeu un poc més i se'ls veia més sentimental i tal. Sí. Va haver qualque història que te van contar que tu diguessis, joder, tio. Quan vaig estar dinant, vaig estar amb un home que vivia a l'edifici just de vora el torrent. Ell ho va veure tot, ell va veure com se desbordava el torrent, diguem, en el carrer principal. Però ell va tenir la sort que vivia en el tercer pis. Vam dinar allà amb ell a un puesto d'aquests de voluntaris que te donen, o te donen un bocadillo, o te donen el que sigui.
i bé, mos contava que ell en els seus propis ulls va veure com la gent s'anava arrastrada per... No vaig xerrar directament amb cap familiar de cap persona que hagués mort, però sí que vaig xerrar amb aquest home que no va veure com les persones morien, però potser va veure com se'ls duien arrestades en l'aigua. L'aigua se duia arrastrades cos. Joder. També ell és una persona que va tenir bastanta sort, dins la desgràcia va tenir bastanta sort perquè la seva casa no va estar afectada i el seu cotxe, no sap ni com, se va salvar. El cotxe va quedar encallat entre un bordillo i una paret i se li va salvar. Aquest va ser un home com vaig xerrar. Després a veure que xerra gent que sí que coneix un amic, un veïnat que ha mort, però justament amb un familiar directe no vaig tenir l'oportunitat de xerrar. I encara així que has dit d'aquest senyor que va veure com s'enduien les persones i tal, després a l'hora de fer feina sí. L'home estava allà a baix ajudant, no sé, era algo de mecànic o... És que jo m'imagino l'escenari de conyo, jo cap de veure com s'enduren el veïnat arrossegant i dic, joder, no tindria ganes de fer res. I això, jo quan vaig anar ja duien una setmana, sí que estaven... Ells el que demanaven era que arribés... que la feina que necessitaven realment era la maquinària. Maquinària pesada. Maquinària pesada per moure escombros, realment, la feina humana pot arribar fins a un punt. Tu pots fer net, pots treure el fang de les cases, pots treure els mobles, però ara ha d'arribar un moment que arribi la maquinària pesada i s'endugui tot. Per molta gent que se reuneix que no pot moure un cotxe cap damunt. I hi havia un moment que també allà vas ajudar, però has d'ajudar de forma intel·ligent. No pots cansar-te i destrossar-te l'esquena moguent fang i moguent terra d'un costat a l'altre, que no va a cap banda, estar moguent el fang d'un carrer a un altre. I molta gent fa aquesta errada sí, cuir la pala o cuir el cepillo i s'endú el fang, però és que te l'estàs duent d'un carrer a l'altre, perquè totes les tuberies estan atascades, se queden al carrer. I has de fer feina de forma intel·ligent. Hi ha un moment que la feina humana ja no arriba més. Fan falta les màquines per una cosa... per realment avançar dins la limpiesa. Claro, supos que allà, a cada part que hi és, no devia haver qualcú específic que organitzés tot. Era... Hi havia, quan jo vaig arribar, ja hi havia l'exèrcit, ja hi havia la policia, no t'organitzaven, no hi havia, a tots els carrers no hi havia militars, estava més en el principi del poble, perquè havien arribat aquell mateix dia i anaven per els primers carrers. I en els primers carrers sí que hi havia militars que s'estaven encarregant de moure els cotxes, estaven encarregant-se de començar a retirar els escombros, però si tu entraves dins la part central del poble, on encara no hi havien arribat les màquines, l'organització realment la posaven els propis veïnats. Ells sabien el que necessitava cada casa, cada carrer, i ells organitzaven. I, tu vas arribar allà quan estaven els militars i els policies, però encara sí que tot ja havia, no ho sé molt bé, però suposo que ja tot havia passat un poc. Encara sí, com veus la recuperació del poble? Perquè... Això és el que pitjor veig. Les imatges que veus... Sí, i jo el que he dit a tothom que m'ha demanat, tu pots veure imatges per les notícies, pots veure imatges per les xarxes socials, però fins que no estàs allà, no veus realment la ruïna que és. És molt pitjor. És molt pitjor quan estàs allà i estàs tocant realment i veient en persona com ha de viure aquesta gent dia a dia. Com ha quedat tot el que duen tota la seva vida construint i aconseguint, com ha quedat. Fins que no estàs allà en persona i convius amb ells, no te fas idea. I jo la recuperació al poble la veig molt lenta. Jo trobo que no és una cosa... És que ni de mesos. Jo me diu si d'aquí 6 mesos es tirava el poble, jo crec que no. Potser es tirà bastant net, però d'aquí a funcionar com antes, en els seus supermercats, en les seves tendes, en la seva activitat normal, jo si me dius que pot tardar 1 any i mig, m'ho crec, perquè és començar des de zero. Va haver qualque moment on tot el món s'ajudés, un moment de solidaritat. Sí, va haver un moment que la gent s'ajuntàs. També el moment més, no impactant, però que te'n dones compte del tema que vàrem tenir allà va ser
no, després d'ajudar a la primera casa que vàrem anar al seient carrer i vam trobar una casa tancada. I ens van dir que era d'una dona que havia mort de dins de la casa. I, clar, encara ell vivia tot sol. Allà encara ningú, en una setmana no havia començat, estava tot de zero, o sigui, ningú havia començat a fer ni un pot de net. I vàrem obrir la porta quan se va poder i veus, arribava el fang. Si jo faig un 90, jo crec que m'arribava pels ombres. Pels ombres? Però fang fort, ja que duia una setmana allà. I clar, què fas en aquella casa? És que... I en aquella casa varen començar amb les pares a treure a la primera habitació, no sé ni si era el saló, no sé què devia ser aquella habitació. No. Però era massa. I te'n dones compte de que allà l'únic que havien fet havia estat treure el cos de la dona i estava a la casa tal qual. Aquí sí que va ser un moment que te'n dones compte també de lo que ha passat. I tu ja, bueno, per anar afluixant un poc el tema, després de, jo què sé, quan tu t'anaves a dormir allà on dormies, com te trobaves cada nit? No, me trobava bé perquè estava molt cansat físicament, però me trobava bé anímicament de veure que el que havíem fet, en el final, un parell d'atletes de Mallorca que no som ningú, tota l'ajuda que havien duit allà, el que ens havien agraït, el que havíem ajudat, potser vàrem ajudar 4 o 5 famílies, que ja és bastant per nosaltres, i t'anaves a dormir amb la consciència un poc més tranquil·la. I també vaig tornar a Mallorca més tranquil, però sapiguent que aquesta gent, pues, el que els ha passat, costarà molt que se refacin. Claro, també d'això, quan tornes a casa teva, te trobes bé per el que has fet, te trobes malament per el que has vist? Una mescla. Te trobes malament perquè... Claro, és veure una ciutat completament... Sobretot és... Com un videojoc, algo de Last of Us. Exacte, sí. Sobretot això, perquè això passa a l'altre punt del món i ni t'dones compte, però és que és València. És que la gent d'aquí de Mallorca... No, hi ha gent que potser no li dona importància i per que ha passat a València i no mos toca a nosaltres. No mos toca a nosaltres, és la nostra ciutat veïnada. És que no ha passat aquí perquè hem tingut sort. Jo damunt València és un lloc on es que vaig moltíssim, tinc molta gent allà. No ha passat a Mallorca, però per jo és quasi com si hagués passat aquí. Al final, no hi ha algo que surt per la notícia. Ha passat als Estats Units, ha passat per Àfrica, no? Ha passat aquí. I pues te'n vas fotut d'allà, però bueno, la consciència un poc més tranquil·la de que hem ajudat com hem pogut. Bueno, hi ha qualque cosa que vulguis afegir, que potser si no t'he fet qualque pregunta i t'ho he dit. Sí, això hauria estat interessant. Jo crec que, bueno, s'està dient molt, però l'important en aquest tema serà que és un tema, com has dit, d'actualitat, però no s'ha de deixar de xerrar d'això, ni s'ha de deixar de donar-li atenció d'aquí, ara un tema de moda, 2 setmanes i ja mos oblidem del tema, no. Aquesta gent estirà davall d'aquestes circumstàncies molt de mesos, inclús anys. No ha de ser un tema que s'acabi aquestes setmanes, sinó que a aquesta gent se li ha de donar atenció i se li ha de donar ajuda durant molt de mesos. Bueno, Miquel, si vol donar un petit missatge a la gent de València, que molt d'ànims, que tothom... Jo crec que s'ha demostrat que els espanyols, quan passa alguna cosa així, són molt solidaris, arribaven camions, jo ho vaig veure, arribaven camions de totes les parts d'Espanya, gent de Canàries allà en sa pala, igual que nosaltres, gent de per Cantàbria, de tots els punts d'Espanya. S'ha demostrat que tothom està amb ells en el poble i que, bueno, els ha tocat a ells perquè ja els hi va passar fa 60 anys. Els hi toca a ells perquè deuen ser més forts, que estan més acostumats en aquest tema. Jo crec que ens passa a nosaltres i ho passaríem pitjor. Bueno, enfonsam. Sí, i bueno, que molts d'ànims i que sortiran. O sigui, al final, quan te posen una prova d'aquestes, és perquè saben que pots sortir d'ella. Molts d'ànims a totes les famílies afectades. Amunt València. Amunt València.